Hola, què tal? Benvinguts una setmana més. Ens trobem als estudis centrals de Ràdio Vic i el motiu és que estem en companyia del seu màxim responsable, en Joan Torró. Gràcies, Joan, per acompanyar-nos. Un plaer sempre parlar amb tu, Sebastià. Hem de parlar de la coordinadora del voluntariat d'Osona perquè és notícia per moltes coses, no? Però darrerament perquè s'ha fet un congrés, el segon, que es va poder fer presencialment i que a més va ser molt interessant, i d'altra banda perquè la coordinadora que ha nascut fa molt poc va estar escollida també osonenc de l'any pels lectors i televidents del 9-9. Un primer balanç, Joan, d'aquests, diguem, dos anys i escaig de coordinadora, que va néixer d'una manera que dius, bueno, anem a veure què passa, i que s'ha anat fent gran en aquest període de temps. És fàcil d'explicar, no? I més explicar-t'ho a tu, que ja has estat des del principi. La coordinadora va néixer perquè a la que entres en el món social, doncs t'adones que hi ha moltíssima gent, no? La nostra feina de periodisme fa que coneixis moltíssima gent i tens una visió diferent del que és el món, no? Tens pinzellades de tot arreu. Jo, pel que sigui, vaig entrar en aquest món social doncs ara ja quasi bé 4 anys, i descobreixes que és increïble, no? La gent que hi ha, les entitats que hi ha, la gent com s'implica, i tot això, doncs, veus que d'alguna manera o altra hi has de donar visibilitat. O sigui, no pot ser que tota aquesta força d'aquesta gent, que no ha estat mai ni comptada, no? Nosaltres en aquest congrés hem començat a donar xifres. Doncs hem de dir que tota aquesta gent pot treballar junta, pot anar junta. Llavors, a la que comences a explicar una mica això, home, que som moltíssima gent, no? Per què no ho fem junts, tot plegat? Doncs va ser quan vam tirar endavant el primer congrés i d'allà va sorgir, això fa 2 anys només, la idea d'agrupar-nos, de treballar junts, de posar endavant aquesta web que ja està funcionant, d'intentar engegar projectes junts. Va ser molt fàcil, no? Perquè tot és gent entregada a la vida dels altres, a fer feina pels altres, a treballar per amor sense demanar res a canvi, i a la que els hi proposes, doncs, estar junts i treballar junts, tothom s'hi ha apuntat. Faltava una mica això, Joan, perquè de sabut és que Osona ha estat sempre molt solidària, en tenim moltes mostres, i a més ha servit per descobrir moltíssimes entitats petites que no fan fressa, però que al darrere hi ha un munt de persones excepcionals. Sí, aquesta va ser la nostra sorpresa també, no? En el primer congrés, que hi havia moltíssimes entitats i no es coneixien entre ells, i posar en valor, doncs, els coneixements de cada un, les feines de cada un, doncs va ser molt important, molt engrescador, no? Molt il·lusionant. I llavors ells es troben, no, tota aquesta gent el que té ganes és de treballar, i de fer coses pels altres i de tirar endavant els seus projectes. I llavors feia falta això, algú que donés difusió a tot el que estan fent, comunicació del que fan, acompanyar-los sobretot davant de l'administració ara amb aquestes petites entitats, no, que és una de les deutes o una de les activitats que ara hem de donar-hi cos, és actuar davant de l'administració, no? Tot és paperassa, i el que no volen les entitats és perdre el temps amb tots aquests merders, entre cometes, no? Llavors, amb això els hi hem de donar suport, hem de poder fer que el voluntari es dediqui a fer voluntariat, no fer papers. Aquesta, precisament, va ser una de les reivindicacions més importants, amb uns exemples esfraïdors, que es van plantejar amb una representant política, que a més ho van tomar perfectament, no? Però que és el que diem, són entitats sense ànim de lucre, amb gent que fa de voluntari en les seves hores lliures i que a més hagi de lluitar per aconseguir qualsevol cosa, fins i tot donant coses a l'administració, que era un dels casos, Sí, sí, és un tema esperpèntic. La Covid ha posat també en evidència encara més aquestes coses, perquè al tancar totes les accions presencials amb l'administració, les relacions només podien ser en format digital. I llavors aquí s'han generat tota una sèrie d'accions, no?, que són
d'acudit, com bé expliques, no pot ser. O sigui, no pot ser que l'administració sigui tan complicat anar-hi. Posaré un exemple nostre. Tu saps perfectament que la coordinadora és una associació, i llavors quan la volíem crear va ser com va sorgir tot el tema de la pandèmia. Doncs per poder activar la coordinadora, només per portar els papers, ja havíem celebrat l'assemblea, tot això, doncs, com que som tantes entitats, més d'una cinquantena, doncs bueno, hi havia molta paperassa per portar. Però esclar, si tu envies digitalment un paper a l'administració, està limitat a una mida, no? Són 5 megas. Els documents feien més de 5 megas, bueno, tot eren complicacions. Però tan complicat que al final, gràcies a la nostra feina, tens relacions amb tothom, i vam poder aconseguir parlar directament amb la consellera del moment només per legalitzar l'entitat, o sigui, no és per demanar cap... Cosa tan senzilla. Sí, sí, vam haver de parlar amb la consellera, no? Llavors sí, llavors ja cap problema, tot va anar bé. No, una de les coses que sorprenia segurament a molts dels presents a l'acte que formaven part de l'entitat, doncs que es pensaven que era una entitat que, bueno, que naixia com moltes, però que quedaven sorpreses una mica de l'empenta, sobretot amb un projecte que ha sortit i que està sent molt engrescador, com és aquest pilot de les escoles. Sí, el pla pilot d'Escoles Solidàries per la Justícia Social, i acaba amb COB i baixa, COP, que són les nostres inicials, no? Aquest també és un dels temes que va sorgir en el primer congrés, no? Allà ens vam trobar molta gent, i la gran majoria gent jove, no? Gent amb joventut avançada. Joventut avançada. Això ens va fer molta gràcia, no? Un senyor que ens va explicar en el segon congrés. Parlant de l'edat, eh? Sí, sí. Doncs tota aquesta joventut avançada, gent de més de 60 anys, és la massa més gran de voluntariat, que ja està bé, que ha de ser així, no? Perquè són gent en plena forma, en plena capacitat, experteses fantàstiques, però hi ha necessitat de que s'incorpori el jovent, no? I aquesta és una acció que vam tomar des de la Junta de la Coordinadora i vam estar rumiant, no? I vam estar parlant, hi va haver molt debat, i vam arribar a la conclusió que sempre s'arriba, no? Des d'on es pot treballar això? Des de les escoles, des del lloc on els hi encarreguem totes les coses que no sabem fer bé a l'altra gent. A vegades són temes que haurien de sortir des de la família, però aquesta seria una altra discussió. I el tema el vam anar treballant des de la Junta, i al final vam rumiar, no?, com ho podríem fer. Per exemple, no? Teníem les escoles verdes, que van saber-ho fer molt bé. Ja fa 20 anys del projecte Escola Verda, i què ha aconseguit l'Escola Verda? Que totes les cases, el tema mediambiental, doncs ja no sigui una cosa estranya. Ningú ja se li acut avui embolicar el bocata del nen en paper de plata. Això és pecat, ni tirar un paper al terra. Totes aquestes coses que els nens van entomar ja en formació, això han sent capaços d'extrapolar-ho a les famílies i al seu entorn. O sigui, a casa ja fem bondat, perquè gràcies a això els nens han tibat i han set capaços de dirigir-nos una mica en aquest sentit. Llavors la idea era la mateixa, en principi. Si vam ser capaços de fer-ho amb tot el tema mediambiental, perquè no provem el voluntariat? Si som capaços de tenir escoles, tenim les entitats, o sigui, gent que pot anar fins i tot directament a explicar el que s'està fent en tot aquest món, doncs tenim totes les eines adequades per intentar aquest canvi social, no? De que el voluntariat no sigui estrany, no sigui només gent de joventut avançada, sinó que es pugui fer amb força des de l'inici de la vida. I aquest és el projecte, no? Ho vam explicar amb una sèrie de gent del Departament d'Educació, ens van acollir molt bé, vam poder-ho presentar davant de les escoles d'Osona, i de seguida se'ns van apuntar mitja dotzena per tirar endavant aquest projecte. Per tant, aquest, diguem, és el projecte, diguem, estrella, entre cometes, perquè a més és un projecte, un pla que tindrà una certa durada, perquè m'imagino que a mesura que vagi passant els dies també s'hi aniran incorporant escoles, no? Perquè a vegades moltes esperen a veure, estan a l'expectativa a veure com anirà, no? Aquesta seria la nostra gran idea, no? De ara començar amb 4 o 5 escoles i poder-ho anar incorporant a totes les altres escoles, perquè no demanem res estrany,
ni anem a donar lliçons de res. Les escoles ho estan fent molt bé. Estan fent accions de voluntariat, tenen assignatures que són de valors i de compromís amb la societat i de voluntariat, però no hi ha un lligam amb tot plegat. I llavors, sobretot, el que es tracta és de conscienciar en els nens de tots aquests actes que fan de solidaritat i de servei als demés, que són el fruit, la llavor de tot aquest voluntariat que es anirà exercint. Llavors, posar aquest fil, aquest eix transversal de tot el que estan fent, més l'aportació que es pot fer des de les entitats, tot això porta un fil conductor, donem una línia a seguir perquè la gent es pugui incorporar al voluntariat i els nens siguin capaços d'arrossegar la família i el seu entorn. Molt bé, i ja per acabar, hem de parlar de l'Osonenc l'any. No és normal que amb 2 anys de naixement d'una entitat t'emportis un premi, que a més és la ciutadania qui el vota, no? Per tant, vol dir que la feina que s'ha anat fent de tota aquesta gent s'ha fet visible, i això jo diria que no és fàcil. Va ser una sorpresa, i el moment que ens van dir que ens nominàvem, primer vam dir que no ens tocava. És una associació que fa 2 anys que està formalitzada, vol dir que no tenia sentit que ens proposessin com Osonenc de l'any. La nostra tasca és incipient, acabem de començar. Llavors ens van dir que no ho feien ben bé per nosaltres com a coordinadores, sinó perquè no sabien com poder representar tot aquest voluntariat anònim, que ha estat fantàstic, no? En l'any 2020, en aquests mesos de pandèmia. La gent que s'ha volcat a donar suport als demés, des de tot, bueno, què he d'explicar, no? Fent mascaretes, portant el menjar a gent que no pot, mil i una històries d'actes i activitats, n'hi ha hagut mil. Llavors, ens proposaven representar tothom. Bueno, si no hi havia una figura i la coordinadora podia ser aquest pal de paller de tot el voluntariat, el reclat i l'anònim, llavors vam acceptar-ho, no? I ha calat el missatge que vam donar, i a nosaltres ens ha anat molt bé, no? Perquè ja estem rebent entitats que ja es volen apuntar a la coordinadora, vol dir que hem pogut fer difusió del projecte, i això ens ha anat fantàstic, contentíssims de que la gent ho hagi acceptat i sobretot de que se sentin part, el mateix que ha votat, s'ha de sentir part d'aquest premi, perquè ell també ha fet accions de voluntariat aquest temps. Correcte. Joan Torró, moltes gràcies. Felicitats a tot aquest gran equip que encapçales tu i amb tota aquesta colla de gent, que també m'hi faig una mica partícip, que està involucrat en el món del voluntariat. Gràcies, Sebastià, i sobretot això, no? Que el voluntariat puguem ser tots. Doncs ho deixem aquí. Tornarem amb un nou convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.